Hola, nenes i noies, com esteu? Soc la Joana Canet, una vegada més aquí a Ona Llibres, a la llibreria Ona del carrer Pau Clarís de Barcelona. Primer de tot, aquesta llibreria cada vegada està més bonica. O sigui, jo cada cop que vinc a aquesta llibreria hi ha més llibres, hi ha més flors, hi ha més vida, es nota més ambientillo, es nota més gent. A mi tot això m'encanta, ja sabeu que no hi ha res millor que una llibreria, especialment per les persones que ens agrada llegir. Llavors, cada cop que vinc a gravar aquí, per mi és com entrar com en un petit univers prefabricat, com moníssim, i tot és perfecte, és fantàstic, estic molt contenta. Ha començat el mes d'abril és un gran mes per la lectura perquè és Sant Jordi. Avui no parlarem encara de Sant Jordi, ho deixarem pel vídeo d'aquí 15 dies, però sí que és veritat que ja es comença a sentir una mica l'oloreta, no? L'oloreta del mes de la poesia, l'oloreta del mes de la primavera, del mes dels llibres, del mes de les flors, totes aquestes coses que ens agraden al final a nosaltres. I jo he pensat que, com a prèvia de Sant Jordi, el vídeo que podríem fer avui és especial llibres de tauleta de nit. Ja us vaig esmentar l'altre dia aquest concepte, és bàsicament la manera que jo tinc per anomenar els llibres totxos, un llibre una mica potentot, un llibre d'aquests que no es porten gaire bé el bolso, que el portes i et va caient el braç de que pesa moltíssim i que no és pràctic de llegir a depèn de quin lloc, i que per tant és un llibre que deixes a la tauleta de nit. Jo normalment sempre tinc dues lectures començades, una lectura que porto el bolso ben fineta i una lectura ben grossa al llit que em dura probablement 6 mesos, perquè a més soc molt lenta amb els llibres grossos, però tot i així crec que hi ha persones que tenen por de llegir llibres massa gruixuts i crec que són molt guais. I l'altre dia, quan vam fer el primer vídeo d'aquest canal d'Ona Llibres amb mi, us vaig explicar una mica quins eren els meus llibres preferits de petits plaers, i us vaig explicar també que el que em passa amb llibres tan finets és que moltes vegades em quedo com a mitges, saps? És com que no acabes d'aprofundir de veritat, és com si només tinguessis una primera cita amb un noi que t'agrada molt, però després ja mai més et tornes a reunir amb ell. Home, no, volem més cites. Llavors, quan un llibre és molt gruixut, tens aquesta possibilitat, no s'acaba mai, és com quan una sèrie és llarga, tio. A mi res em fa més feliç que entrar al Netflix, que m'agradi una sèrie, entrar a mirar quantes temporades té i que tingui 12 temporades de 26 capítols d'una hora cada un, perquè llavors no s'acaba mai i pots com entrar de debò al món i a l'univers dels personatges o del que t'està intentant explicar. Avui tocarem diferents gèneres, no només parlarem de novel·la, a mi m'agraden especialment les novel·les llargues, però també hi ha altres tipus de coses. Aleshores, jo crec que podem començar per les novel·les. En primer lloc, a mi m'agradaria recomanar-vos l'última edició que s'ha fet des del Club Victòria de Viena Edicions. Aquesta col·lecció és exclusivament sobre novel·les victorianes, ja hi ha Mansfield Park, hi ha Seny i Sentiment, hi ha Una habitació amb vistes, tenen ja moltes publicacions. Aquesta és l'última que han fet, que a mi personalment el disseny el trobo una passada, em sembla maquíssim, amb tot el tema de les flors, aquest color així com més apagat, m'agrada moltíssim, que és Jane Eyre, de la Charlotte Brontë. Les germanes Brontë, fantàstiques, en tenen més de les Brontë en aquesta mateixa col·lecció, i tots són llibres bastant gruixudets. Aquest especialment és un llibre generós, és un llibre d'aquests que no te'l pots endur al bolso perquè és com si duguessis una pesa d'1 quilo en el bolso, que no és el plan, saps? I és un llibre que a mi em va encantar. A més, és la primera novel·la com victoriana que jo vaig llegir a la història, no sé per què, va arribar a les meves mans i me'l vaig llegir. Va sobre una nena pobreta que fa patir moltíssim, i que s'ho passa bastant malament tota l'estona. Després, sortint de la novel·la, Mercè Rodoreda i Joan Sales, el seu intercanvi epistolar, a mi no hi ha res que m'agradi més que unes bones cartes, perquè clar, unes cartes és la realitat 100%, vull dir, aquí no hi ha ficció en cap moment, no és ni una biografia que hagi escrit després algú sobre la Mercè Rodoreda, on sempre poden posar coses que s'han inventat, no, és literalment les cartes que Mercè Rodoreda enviava a Joan Sales i les cartes que Joan Sales enviava a Mercè Rodoreda, era el seu editor. És un llibre tutxot, i com que també són cartes, que també són com diferents apartats, també és un llibre que fa molt de tauleta de nit. Els llibres que són molt grossos i a més van com per blocs, com per exemple un llibre de cartes, realment és fantàstic perquè tu llegeixes 1 o 2 cartes, depèn de lo llargues que siguin, abans d'anar a dormir, i doncs més tranquil, perquè te n'has anat a dormir dins de l'univers de Mercè Rodoreda. Ja parlarem també d'altres cartes que té la Mercè Rodoreda, d'altres intercanvis epistolars, perquè realment n'hi ha bastantes, o sigui, hi ha bastants llibres d'aquest estil, i a mi m'agraden molt especialment les cartes de la Mercè Rodoreda, perquè si coneixeu la seva obra i l'heu llegida, no hi ha res més fantàstic que poder conèixer l'autor en profunditat. I aquestes són especialment guais perquè, clar, parla de tots els processos d'escriptura que feia, perquè Joan Sales era el seu editor. A més, aquest llibre tenim l'honor de que tingui aquesta noteta, que
que diràs, què és això? És bàsicament una noteta de recomanació, perquè aquí on llibres hi ha alguns llibres que estan recomanats especialment per alguns dels llibreters. Aquest ens el recomana la Laia, fantàstica. És la història d'un país, d'una llengua, d'una cultura i uns llibres. I és veritat. És un llibre realment molt interessant i si us agrada tota la literatura catalana del segle XX és un imprescindible. Després, canviant completament de rotllo, però el gran clàssic amb el que jo penso quan penso en un llibre gruixudíssim és Crim i Càstig. Segurament penso en ell perquè jo aquest llibre, confesso, us l'estic recomanant sense haver-me'l acabat. Però perquè és un llibre que realment és fa etern. Fa un any que el tinc a la meva tauleta de nit, jo me'l vaig llegint, però és com que no acabo d'acabar-me'l mai. També perquè m'agrada bastant, és un llibre que pot ser complicat, depèn de com, no t'estàs llegint una cosa senzilla, aleshores necessito el meu temps. Crec que això també és un exercici que podem fer tots, o sigui, com no passa res si trigues un any a llegir-te un llibre, no cal ser el més veloç. Saps aquella cosa que fèiem quan érem petits, com de jo m'he llegit un llibre en 2 dies? Bueno, noi, felicitats, jo porto un any llegint-me Crim i Càstig, estic tranquil·la amb això, vaig a poc, mentrestant em llegeixo 1000 altres coses, i al final cada llibre també ens enganxa o el vivim d'una manera concreta, i també cadascú viu la lectura d'una manera concreta. Hi ha gent que triga molt a llegir i gent que va més ràpid. I jo, per exemple, soc molt ràpida amb algunes coses, però amb altres necessito com pair-ho més a poc. Aleshores, Crim i Càstig de Dostoievski és un llibre d'aquests. En tot cas, és un clàssic dels clàssics, universalíssim, i és que realment, si us agraden els llibres, jo crec que arriba un moment on us heu de llegir aquest clàssic i punt, no hi ha més. Ara, és veritat que abans d'això, Dostoievski té moltes altres novel·letes molt petites que jo us recomano. En algun altre vídeo parlarem de les novel·letes petites de Dostoievski i en parlarem d'algunes i així us les podré recomanar, perquè potser abans de llegir-vos Crim i Càstig jo crec que sempre va bé fer un petit tastet, per després fer la cita grossa amb aquest. Un altre llibre que a mi se'm va fer en alguns moments molt costós i que per tant, tot i no ser especialment gros, el poso dins de la zona de llibres de tauleta de nit, és Cos de Olga Tokarczuk. Òbviament no hauré dit bé el seu cognom, però és que és molt complicat. És el llibre que va guanyar el Nobel de Literatura de l'any 2019, crec, de l'editorial Rata, fantàstica. L'editorial Rata tenen coses realment molt mones i aquest llibre és delicat, és complicat, costa... Mira, m'ha sortit el punt del llibre volant. Costa en alguns moments, no és un llibre fàcil, no és una lectura d'aquestes amb 2 minuts de bus te la fas, ni molt menys. Però sí que és veritat que és interessant, o sigui, jo crec que és interessant. A mi també m'agrada moltes vegades llegir-me els Nobels només per saber una mica quins són els criteris que es segueixen ara i què es valora com en la nostra època contemporània. En tot cas, és una lectura interessant d'anar fent a poc, o de, si més no, provar-la. Vull dir, de començar a llegir-la i dir, bueno, m'agrada, no m'agrada, de valorar. També, com més coses diferents llegeixis, pots tenir més clar el teu gust. Per tant, per mi és com molt important intentar llegir de tot per cada cop tenir més clar què m'agrada i què no m'agrada a mi, i llavors ja sí, d'aquí uns anys ja suposo que cada cop podré filar més prim i ja saber si una cosa m'agradarà o una cosa no, però de moment crec que encara he de llegir molt per saber exactament què m'agrada i què no. Llavors, aquest llibre a mi em va anar molt bé. I per últim, un dels meus llibres preferits de l'any passat va ser el descobriment dels articles de David Foster Wallace. Aquest és, per mi, el llibre de tauleta de nit per excel·lència, perquè té el mateix que té Cartes de Mercè Rodoreda a Joan Sales, que és el factor blocs, és a dir, tu aquí tens articles, és com una lectura més fàcil, no és un llibre així, són diferents articles, llavors és com molt de tauleta de nit realment. A mi em va apassionar. Jo ja feia molt que sentia sobre els articles de David Foster Wallace i aleshores edicions Periscopi fantàstics em van enviar, He ballat breument la conga, també em van enviar contes del David Foster Wallace i moltes altres coses, perquè realment Edicions Periscopi té molt al complet la seva obra. Però jo us recomano en tot cas que comenceu per això. O sigui, a mi, si us interessa una mica el periodisme, i ni el periodisme, vull dir, té com un punt gairebé de conte i una energia tan poderosa, jo crec, tots els seus articles, a mi em va agradar moltíssim, moltíssim, moltíssim descobrir-lo. Sobretot pel que us deia, perquè és una cosa que jo l'hagués vist a la llibreria i jo mai m'hagués comprat aquest llibre. Però clar, de cop i volta jo me'l llegeixo i em quedo completament fascinada. A més és fort perquè clar, són articles que fa bastant temps que ja estan escrits i tot i així trobo que segueixen tenint realment una actualitat al·lucinants. Són les pilotes, és que hi ha un col·le aquí al costat i estan aquí jugant a futbol i això deu ser la porteria. He ballat breument la conga, de David Foster Wallace. Us el recomano de veritat infinitament, no us el puc recomanar més. Crec que és potser dels que més m'agraden de tots els que us he recomanat i el que és més per mi de tauleta de nit. És un llibre que des que me'l vaig llegir segueix a la meva tauleta de nit perquè de tant en tant hi ha parts que vull rellegir. També una cosa molt bona i que crec que heu de tenir en compte quan us llegiu un llibre així és que no tots els articles us agradaran. Per exemple, aquí hi ha un article molt llarg on ell fa un seguiment d'una campanya electoral. És un article que a mi em va costar moltíssim i al principi el vaig deixar, em vaig llegir els següents
I al cap d'un temps vaig dir, va, me l'intento llegir, i molt a poc el vaig com poder entendre, perquè clar, per exemple, n'hi ha un sobre un creuer que és com tan general que el pots entendre tot i no haver anat mai a cap creuer, el que sigui. Però clar, és veritat que, per exemple, aquest on fa el seguiment electoral és com una cosa molt concreta de la política dels Estats Units. Aleshores, jo hi havia moltes coses que no entenia, havia de buscar moltes referències. Per mi això també fa molt que sigui lectura d'abans d'anar a dormir, perquè el moment d'abans d'anar a dormir és on jo puc llegir com més concentrada. Aleshores, puc tenir el mòbil al costat i anar consultant coses i anar apuntant-me coses. En canvi, quan estic al bus o estic a un bar i estic com llegint només com per passar l'estona, tot aquest exercici no el puc fer. Per això jo crec que aquesta lectura és realment molt adient per tenir-la a la tauleta de nit. També s'ha d'anar en compte amb els temes de les lectures de tauleta de nit, perquè és molt fàcil que literalment siguin lectura de tauleta de nit, però com de decoració, com que es quedin ja per sempre a la teva tauleta de nit. I a mi em passa que vaig acumulant llibres a la tauleta de nit i arriba un dia que he de dir, vale, prioritzem, treu aquests, ja te'ls llegiràs després. També crec que us estic llançant molta informació, que us estic recomanant molts llibres i que si mireu tots aquests vídeos que estic fent per anar llibres estareu completament saturats. Aleshores jo crec que el que podeu fer és apuntar-vos els que creieu que us poden interessar pel que jo he explicat i pels gustos que creieu que teniu, però després ja venir aquí a la llibreria Ona de Pau Claris i parlar amb els llibreters perquè us puguin com orientar una mica i us puguin recomanar, perquè crec que realment serà, o sigui, és el més indicat, no? Com tenir una recomanació personalitzada. A més, si veniu potser ens treu un dia i us puc fer jo la recomanació. Mai se sap, tot i que segur que us la fan millors llibreters d'aquí Dona Llibres perquè són els professionals. En qualsevol cas, avui us deixo amb aquestes 5 recomanacions de tauleta de nit. Farem algun altre vídeo sobre llibres de tauleta de nit i ens veiem d'aquí 15 dies per parlar de Sant Jordi. Un gran dia, Sant Jordi. Sant Jordi s'estarà nerviós. Us recordo que us podeu subscriure aquí al canal de Ona Llibres i una abraçada molt gran.